parlada, eh, les escoles, però no es fa. No vol dir que algunes mestres ho facin, no vol dir que en algun lloc hi hagi alguns temes que es facin molt bé. El fet que les dones dels barris, no, comencessin a tenir també vocalies, que dèiem llavors, algunes eren grups, algunes es deien vocalies de dones entre les associacions de veïns, va permetre, o sigui, és aquesta idea també de tenir una casa, tenir un lloc específic, no? Que no la teníem, no? Perquè ens reuníem a les esglésies, a locals que ens deixàvem, no sé què, evidentment no teníem encara espais de dones, no? Va ser, doncs, bueno, fins als anys 80, no? Que vam aconseguir, no? Començar a pensar en ocupar una casa que realment després, bueno, que ha arribat a ser la Carla Dona ara mateix, no?